No sé què té sa guitarra, no sé què hi té a ses cordes, que tothom qui la sent riu. I a mi em sembla que plora. Un veí meu n'ha té una, moltes vegades la taca. Quan més alegre i l'afer, amb més tristesa ella sona. Guitarra, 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 qui plora. Guitarra, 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 i plora. O ses mans de mon veí no saben fer altra cosa. O sa guitarra està trista, o és lo meu cor qui plora. O ses mans de mon veí no saben fer altra cosa. O sa guitarra està trista, o és el meu cor qui plora. Guitarra, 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 qui plora. Guitarra, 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 i plora. Guitarra, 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 qui plora. El passat dia 15 d'abril de 2015, a les 17 hores, els membres del jurat del Premi de Conte i el Premi de Narració Curta Àngel Ruiz i Pablo 2015, convocat per Ràdio Municipal Es Castell, depenent de l'Ajuntament d'Es Castell, i integrat per Teresa Pons, directora de l'Escola Pública Àngel Ruiz i Pablo, Anna Fuixà, directora de l'Escola Infantil Municipal Es Castell, Adelina Gómez i Sheila Puig, directores de programa de Ràdio Es Castell. Actuant com a secretària del jurat sense vot, Margarita Saura, la funcionària de l'Ateneu Municipal d'Es Castell. Són admeses a concurs en la modalitat de conte les 56 obres presentades i en la modalitat de narració curta les 5 obres presentades. El jurat declara guanyador del concurs de narració curta Àngel Ruiz i Pablo Pluja de comiat, de Júlia Florit Pons. I en la modalitat de conte, per aquest any 2015, Ojos que no ven, de Rita Ruiz Cagomila. Menorca, terra de llegendes. Menorca, illa de l'amor.
florido. En los vastos jardines de la aurora, donde yo solo sea memoria de una piedra sepultada entre ortigas, sobre la cual el viento escapa a su insomnio.